Posarem en discussió què és el luxe, com entenem el luxe nosaltres i què entenem per artesania i què és, com entenem l'artesania en el segle XXI. Una mica, segurament hi haurà punts que no seran compartits per tothom, generant un cert debat, però ja fa anys que lluitem amb aquest debat i que hi som immersos i crec que, bueno, pot estar bé compartir aquestes idees i rebre les respostes. De debò que veig una voluntat clara del govern de la Generalitat i de la Direcció d'Artesania de donar un impuls cap a una direcció que crec que és encertada, no? L'artesania necessita treure's una mica dels complexos, alliberar-se una miqueta i prendre consciència del valor que té. Crec que quan l'artesania perd la funció d'ús quotidià, en el que anomenem luxe, que cal entendre què és aquest luxe, hi té un lloc perfecte. I el talent que tenim en el país, jo puc ja corroborar que és reconegut internacionalment.